La poesia crec que és molt important i jo, en el fons, estic fent un treball de recerca molt fecundós de tot el tema de la poètica i la paraula. Per a mi la vida sense poesia no existiria. És com si tingués la mida del que pot ser prendre's una aspirina. Bé, aquest no rima massa, però ja ho aniré treballant. Res no sé fer. Sortir al carrer per poder veure la gent que es tortura la ment. Tant preocupar-se per les coses de fora fa que tinguis una hora... Aquí em falta algú que rimi? Ah, no, fa que tinguis una hora per menjar-te una mora. El nostre sistema nerviós és d'una complexitat admirable, més elaborat que el més perfecte dels ordinadors del món. A l'igual. A l'igual no. Vinga, va, oh, au, què dius, home? Bé, aquí tenim els elements fonamentals per entendre el funcionament del sistema nerviós. Yolanda, què fas? Què fas? Vostè ha dit que era una neuròtica. Una neurona. Ah, d'acord. Bé, el Jofre és el cos humà. El Rubén és el sistema nerviós. I la Yolanda, la neurona. Yolanda, pots estar quieta? És que vostè ha dit que en un centímetre cúbic de cervell hi ha milions de neurones. Sí, i què? Que deuen estar estretes. No, estan molt bé, estan molt bé. Eh? Ah, d'acord. Oh, estic molt bé, sí, estic molt, molt bé. Bé. Sí, estàs molt bé, prou, prou. Va, bé, cos humà. Dona una ordre. Em vull fer a la procedalit, eh? Indigna, Jofre! A la velita catalana o castellana? Home, la castellana. Calleu! Bé, el cos té un impuls sexual. Neurona, transmet aquest impuls. Què fas, Yolanda? És que tinc vergonya. No, les neurones no tenen vergonya. D'acord. Hola, sistema nerviós. Tinc un missatge del cos. Com que em crida la natura, penetra-la la literatura! Sisplau, Yolanda, sisplau! Yolanda, no calia ser tan explícita. Sistema nerviós, què fas? Me la casco. Tu no te la casca, no et masturbes. Es masturba el cos. Vale, passeu-me la Playboy, va. Vinga. Prou, prou. És que no sabeu pensar en una altra cosa? La Playboy és indecent. Menys la mulata de novembre, que és d'una elegància exquisita. Bé. Una ordre més senzilla. Li vull tocar les tetes a la proceda. Que no sigui sexual. Oh. Una ordre més senzilla. Tinc fred. Molt bé, tens fred. Yolanda, envia el missatge ràpidament al sistema nerviós. Envia el missatge. Jo t'abrigaré. No, al sistema nerviós. Al sistema nerviós, Yolanda. Què fa? Què fa? Què fa? Què fa? Què fa? Què fa? Això és un sistema nerviós eficaç. Senyor Jaume, però encara no li ha sonat el timbre. És veritat. Ara sí. El proper dia, les tetes, les plaques tectòniques. I ara per aquí la sala. Aquí a la dreta. A la dreta, Melina. A la dreta. Per aquí, sí. Veus? Ha quedat molt arregladet aquí amb les escultures, molt mona. Espera't un moment. Vicky, la Melina i jo marxem. Mm. Carinyo, m'has de fer un favor. Em pots comprar la nova videoconsola? No. Ah, doncs jo també, no. Ui, que simpàtica la meva nena. Joder, papa, és que tots els meus amics la tenen menys jo. A la vida no es pot tenir tot. M'has de fer un favor, Vicky. M'has de deixar una compresa. Una compresa? Sí, és que m'ha de venir la regla i em fan un mal els ovaris. Els ovaris... Els ovaris... Em fa mal tot. M'ha de venir molt forta. Vols parar i fer-me cas? Papa, per què vols una compresa? Perquè sóc una dona? No, no ets una dona, ets un home. És igual, la vull i punt. A la vida no es pot tenir tot. Totes les meves amigues en tenen el bolso. I la Melina pregunta, algú li sobra una compresa i mai sóc jo. Bueno, doncs compra-te. No em compraré tot un paquet per tenir-ne dues al bolso, no, gilipistris? Vale, pots agafar les meves de l'armariet, n'hi ha unes quantes. Sabia que diries que sí, te n'he agafat unes quantes. Adéu.
Adéu, encantada de conèixer't. Està aquí la meva filla, Melina, aquí. Vale. És una mica miop. Cuidado, marca el papà. Gràcies. Anem, Melina. Joder, ja m'han matat. Rosario, m'han trucat pel càsting de l'anunci de Colònia i no sé com fer-ho. Ah, sí? I què és el que t'hem de dir? A la vida hi ha nobles i traïdors, però la Colònia Man Fragans és per homes de veritat. Entre parèntesis, seductor. Ai, Rosario, sóc un sac de nervis. Ah, si volen home de veritat, no sé per què te fan perdre el temps a tu, que només s'ha fet la maricona, eh? No és veritat, només m'agraden els xicotots. Sí. A més, ho he de fer bé perquè paguen 12.000 euros. Me cago en la mare que me'n va... Mercè! Mercè! Mercè, això ho ha d'ensejar! Es diu ho has d'ensejar, no? No me toquin los collons a Mercatalà. Dame la càmera, que jo te faré de director. Venga! Venga. M'estàs gravant? Sí. És al revés, Rosario, gira la càmera. Ara. Me cago en los japoneses de los collons que fan la cosa del revés. Venga! Un cafè, sisplau. Que ara no puc. Què diu? Mire, si vol un cafè se'n va a un bar, però no me toqui los collons, eh? Vinga, acció! A luce, càmera i acció! Que no me faci la tortuga, Mercè! Estic escalfant, Rosario! Vinga, acció! A la vida hi ha els nobles i els traïdors. Però la colònia Man Fragans és per homes de veritat. Mercè, que me fa massa cosa. T'hem de ser natural. Natura. Què vols dir, natural? Aguanta la càmera i firma'm a mi. Vinga. Acció. A la vida, gelos bons, e los cabrons. Traïdors. Sí, traïdor. Però la colònia, Manuel Fraga. Man Fragans. Eh? Man Fragans. És per homes amb collons. Mira. Oh. A la vida hi ha los bons. Hola. I los cabrons. Per a la colònia, Manuel Fraga. Per homes amb collons. Xicotots, voleu un braç de mar per ajudar-vos a descarregar? Porta cap aquí, criatura, que veig que et pesa la natura. Jo sóc la cuca trempada, tot fent baliga balaga. Rosario, quantes caixes de cervesa eren? I los cabrons, però la colònia Rosario, Manuel Fraga. Les cerveses quantes caixes vol? Espera, que per home s'han collons. O li pregunto a la maricona del barri. Serà maricona, però serà una estrella de Hollywood, una més que s'ha descarregat caixa de camió. Vinga, a gravar. La gent em diu, tu maquilles morts. No és cert, no és cert. Són plens de vida quan arriben, no? I allà em fan les confessions més autèntiques de la seva vida. Aquell últim gest, aquell últim so, aquell últim gas, no? Però no són pets, no són pets vulgars, són pets sincers, són pets honestos, no? L'altre dia, per exemple, va venir un home que estava terriblement tens, no? I de sobte es va afluixar i va fer... I va fer un pet enorme, va fer un pet de 17 segons, el vaig mesurar. 17 segons de pet, un pet que va passar per totes les tonalitats. Va modular, un pet ric, honest, sincer, i va ser preciós. I no vaig poder evitar, després es va relaxar i em vaig abraçar aquell home. Em vaig abraçar i, esclar, el pet era d'una sinceritat tal que em vaig desmaiar, em vaig romandre inconscient uns segons, no? Però això no té preu, és preciós. Thank you.
Endavant. Hola. No s'ho creurà. Sí, ja m'ho crec tot. Com se sent? Bastant bé. Sí, es podrien baixar una miqueta els aguts, no? Mahler? Sí, la cinquena. Ah. Perdoni, ja la pago. No, no. Costa. Sí, sobretot al principi, ja m'ho imagino. No, no, Josep Lluís Costa. No. Ah, perdoni, sí. Costa, sí. Sí. Ah, sí, va morir al desert de l'Egipte. Sí, estàvem en plena lluna de mel. Es va desmaiar després de que un egipci li fes una sessió d'acupuntura. Aquí diu que li van clavar 14 ganivets de cuina a l'esquena. Sí, l'acupuntor ens va dir que se li havien acabat les agulles. Mm. Jo encara l'hauria pogut salvar si no s'hagués desmaiat enmig del desert. Un cop de sol? No, un cop de moto. Li va deixar marca? Sí, Montesa. Sí. El pitjor és que després de la Montesa li va passar per damunt el Rally dels Faraons sencer. Categoria de camions inclosa? Sí. Muta mia. No es preocupi, crec que ha quedat força bé. Ah, sí. Me l'ensenya, sisplau. Ara? Sí. D'acord. No, el meu marit, vull dir. Ah, perdó. Jo pensava que la volia veure. Va. No hem pogut recuperar el cos sencer. Què li sembla? Oh! Només una mà? Sí, la mà dreta. El forense ha arribat a la conclusió que el seu marit va morir bastant emprenyat. Ah, sí, era un gest molt típic d'ell. Fins i tot en això era únic. Adéu. Què em preocupa del món? Em preocupen les foques. No, les foques de l'Àrtic, no, les foques del carrer, les gordes. A veure, jo si veig un gordo o una gorda no miro, no? Però un nen petit pot tenir pesadilles i li pot afectar, vale? I a veure, en un autobús, si entren molts gordos, doncs l'autobús pot fallar la suspensió i tenir un accident. A veure, i això té una solució, i es diu aeròbic, vale? Vale, avui farem classe de ioga. Per fer ioga hem de ser molt espiritual, vale? En pau amb nosaltres mateixos, relaxats, estic en pau, estic relaxat... Com és possible que arribis tard a cada puta classe, joder! Perdó, no m'entraven els pantalons. Pobrets, tenen sentiments. No m'interessen els teus pantalons de Càritas, vale? Hi ha tres tipus de ioga. El primer es diu Kulandini. Kundalini. Es diu Kundalini. El meu xicot és professor de ioga. Doncs et deu ensenyar les postures? Sí, li ensenya la postura de la foca pato. Vale, es diu Kulandini, que vol dir culandín, si es fa apretant el cul. Per què? Perquè els índios, com que mengen molt picant, tenen cagarrines. I llavors què fan? Doncs apreten el cul i així no es caguen a sobre. No és veritat, o això. O calles o t'expulso del ioga. Vale, després d'aquestes nocions espirituals, ens posem tots drets, sisplou, i anem a fer el saludo al sol, vale? Algú coneix el saludo al sol? Què fas? Què fas, la xinita? Què fas? Així no es fa el saludo al sol? No, què feu tots? Pareu per Àfrica! Pareu tots! Vale, el saludo al sol no és així, vale? Tots amb mi a la de tres. Hola, sol! Vale, tots amb mi. Hola, sol! Què tal, sol? De què rieu? Què diria Buda? Diria aquests occidentals, antipàtics, que només pensen a menjar hamburgueses, vale? Vinga, seieu i anem a fer la meditació, vale? Ara reciteu tots amb mi la següent manta. Es diu mantra. Es diu com absurd els quàdriceps, vale? Vale. Arrahan, Arrahan, Alejandro San. Jo me'n vaig, Arrahan, aquest tio no en té idea. Arrahan, Alejandro San. Arrahan, vale, Arrahan, vale, Alejandro San, vale? Thank you.
La feina de l'actor és la feina de la precisió. És com el taxi. Primera, segona, tercera, punt mort. Recordo que fent El Padrino, Marlon Brando, Marlon, tenia una mica de crisi amb el personatge. No li sortia com fer el personatge de Don Vito. I em va dir, Ramiro, tío, ¿qué puedo hacer? I digo, Marlon, el secreto está en esto. La mandíbula. Ponte un trozo de mandarina a la boca y verás cómo fácilmente vas a encontrar tu personaje. Pero sí, recuerdo que... Ah. Ferrando i Comarruga van fundar l'empresa fa 20 anys. Ferrando la vol vendre, però per fer-ho necessita la col·laboració d'en Comarruga i la seva secretària, la Paula. Bé, senyors, en quan arribi el meu soci, en Comarruga, passarem directament a les signatures. No li facin gaire cas perquè és una mica extravagant. Extravagant en quin sentit? Què, Ferrando? Espantant els compradors, com sempre. No li feu cas, és una mica bromista. Així que avui no tens cap numeret preparat. Signaràs i prou. Ferrando Chaton, madura una mica. Bé, senyors, anem al gra. Els hem canviat la clàusula número 5, tal com ens van demanar. Un moment, un moment, un moment. Aquí hi ha una errada. Què passa? Hi ha una clàusula nova que diu que hem de convertir l'empresa en una acadèmia de ball. Quina tonteria és aquesta? Comarruga. Sempre he volgut ser ballarí. Ferrando, au, per què no calles? Sempre he volgut moure'm així. Així, així. I a les cames portar malles. Però tu, Ferrando, sempre estàs al mando. I mai m'has fotut cas. I mai m'has fotut cas. Què mireu, fatxes? No veieu que estic catxes? I us trencaré a tots el nas. A tots el nas. Perquè aquí volem una escola de ball. Bravo! Això ha estat genial. Això ha estat una merda. Tu estaves fora de temps, eh? Tu que has desafinat. Jo desafinat? Per favor, no em faci riure. Senyors, senyors, no em sembla una bona idea, eh? Com era el tema aquest? Sí, perquè aquí volem una acadèmia de ball. Quins collons. Tirita, tirita, tirita. Francesc, tornant cap a casa... No, encara em queda una reunió. Jo la veritat, Francesc, és que vaig haver de deixar tot aquest tema perquè la fama desgasta molt, eh? Vostè, Francesc, no es pot imaginar el que és no poder sortir ni a comprar el pa. Això no és vida. Ja li vaig comentar al meu amic el Harrison Ford, sí. Ah, coneix el Harrison Ford? Harrison Ford i jo, íntims, Francesc, íntims, eh? Compartíem el podòleg junts. Vam fer unes quantes pel·lículetes junts, sí. Miri, aquí el semàfor ja em va bé. Sí, jo, la veritat és que... No podia anar a comprar el dia. 70 paperats em seguien cada dia. Molt, eh? Dios! Oh, Dios, estos mosquitos! Perdó? Dios! Oh, Dios, estos mosquitos! Era la meva frase, a la costa de los mosquitos, sí. Vaig estar a punt de ser nominat a l'Òscar al millor actor de repartiment, però no podia optar a l'Òscar perquè es necessiten 5 paraules, i Dios, odio estos mosquitos, en té 4, perquè la A no compta. Esclar, tingui, quedis amb el cap. Sí, potser també li sono de Titanic, sí. Recorda aquella frase? Tot recte, capità. No crec que això sigui un iceberg.
I'm sorry, Billy, but we're gonna have to sack you. You're gonna have to take all that big backpack of $1,000 over there and get the fuck out of here. Oh, don't be so hard, honey. I'm sorry, honey, but it's the way it goes. But Johnny... No, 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 un moment. Entres tard, Ferrando, entres tard. Ja has d'estar afectat. T'afecta, això, vale? T'afecta. Va, tornem-hi, eh? Sí. Va, peu. But Johnny... Ah, no, un moment, no. Sembles un ànec. But Johnny, but Johnny. Nah, és natural. No te... Sento de veritat. Tranquil. Vale, eh? Vinga. I'm sorry, honey, but it's the way it goes. Johnny, I wanted to... No, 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 vale, no, no, no. Deixa'ns, ara tenim el nostre diàleg. Where have you been, Melinda? I was in Toronto. You were in Toronto? I thought you were in Colorado. No, the Cataratas of Niagara. Cataratas of Niagara? Mm-hmm. I was in Los Angeles. Lakers. This is not the Lakers, Johnny. This is the Celtics. I just put the fuck down in here. Entra, és que no, és que no ho fa bé, no, no. T'estàs fotent el whisky però, a veure, de veritat. És que, a veure, un moment, això és whisky? Si no... Collons, clar. És que no n'entres cap a tot.